Bones, gent confinada a casa, porteu-vos bé i us envio aquest vídeo. Avui hem fet una sessió de mates, d'aventures, d'investigació. Us enviaré aquest material perquè us el pugueu imprimir. Si no, podeu dibuixar un cotxe. Això no sé si ho veieu. S'aprecia, és un cotxe vist des de dalt. A veure si us veieu la perspectiva. Es veu el cotxe. I això és un transportador d'angles. Potser els vostres pares a casa en tenen una regla amb aquesta forma. Si no, igualment ara us faré una simplificació. Us ensenyo una miqueta el que m'ha explicat avui a l'aula i així ho tindreu similar. Nosaltres hem de donar ordres a aquest cotxe perquè vagi fent un slalom i arribi fins al final. Aleshores, donarem dos tipus d'ordres. Us ho apunto per aquí. Donarem o bé els girs o donarem en centímetres que avanci. O sigui, o girem o avancem. Per fer els centímetres d'avançar, doncs fareu servir una regla qualsevol. Aleshores, haureu d'intentar aconseguir que aquest cotxe, que podeu fer un dibuixet o el que sigui, arribi fins al final, fins a la meta. En aquest cas, jo el poso així perquè tinguem una miqueta d'espai i us ensenyo el dels graus. Per girar, aquí tenim la regla dels girs, aquesta regla així com un semicercle. Veieu, té dos graduacions, de 0 a 90 graus i de 90 fins a 180 i a la inversa, de 0 fins al 180. Per què està així? Ara ho entendrem. Podem fer. Nosaltres, quan estem en el cotxe, diguéssim, el cotxe no és molt intel·ligent, aleshores sempre l'hem de posar en el 0. Si jo vull girar-lo cap a la dreta, que giri cap a la dreta el cotxe, el que faré és posaré el 0 graus de gir. Així estaria el 0 graus. Si jo vull que giri, per exemple, tot, que giri així 90 graus, que es diu, per això es diu 90 graus, doncs hauré de dir-li això, que giri 90 graus. I girarà així, el cotxe passarà d'estar així a fer així, i girar 90 graus. Si jo vull que giri, per exemple, torno a posar-ho a 0, doncs una miqueta per poder anar avançant i anar fent l'eslàlom, jo us recomano que feu girs de 45 graus, com a mínim per començar. Doncs començaríem i faríem un gir de 45 graus, que seria més o menys per aquí, llavors el cotxe giraria 45 graus. Giraria 45 graus. Podem mesurar-ho. Podem posar-ho així i mesurar el gir, 45 graus, més o menys. Les regles que segurament alguns tindreu a casa són transparents. Sense la regla transparent és una miqueta més complicat de veure, sobretot en el vídeo. Però vosaltres gireu 45 graus. Primera ordre, gir 45 graus. Això ho haureu d'anar apuntant en un paper, ja ho veureu, a la fitxa surt. Després, el feu avançar tots els centímetres que vulgueu. Mesureu des del puntet aquest, el tema de la distància. L'avançarem, no sé, m'ho invento, fins aquí. Són 8 centímetres. Segona ordre, 8 centímetres endavant. Tercera ordre, doncs jo situo el cotxe aquí, fins al puntet, i situo aquí el cotxe, i aquí torno a posar el 0, però en aquest cas, i d'aquí la gràcia de la doble graduació de la... Jo ara posaré el 0, però vull que giri cap allà. Aleshores posaré així i veuré quants graus haig de fer-lo girar. Més o menys l'haig de fer girar fins allà, ho veieu? I per tant, ara faré un gir de 90 graus, que seria un gir que se'n diu d'un angle recte i s'anirà cap allà. I per anar fent l'eslàlom mesuraré d'aquí fins aquí quants centímetres vull fer i aniré fent. I així em quedarà una llista d'ordres perquè el cotxe vagi avançant. Espero que us hagi servit i si no, doncs qualsevol cosa em pregunteu.